Bon dia a totes i a tots. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. La jornada d'avui s'enquadra amb la voluntat que té el CECFE de treballar de manera cooperativa amb els agents productors de coneixement en el seu àmbit de competències, molt especialment, com en aquest cas, amb les universitats. En concret, aquesta novena jornada de criminologia, intel·ligència artificial i ciberdelinqüència s'emmarca en una fructífera relació amb la Universitat Oberta de Catalunya, en particular amb els estudis de dret i ciència política. En aquest sentit, vull agrair molt especialment la presència en aquesta mesa d'inauguració a la seva directora, la doctora Raquel Xalabarder Plantada, i a l'impuls que durant tot aquest temps ha donat a aquesta aliança amb el CECFE el doctor Josep Maria Tamarit Sumaya, catedràtic de dret penal de la pròpia UOC. Enguany s'aborden dos temes de la major actualitat en l'àmbit de la criminologia: les possibilitats que l'ús generalitzat d'internet ofereix per a la comissió de delictes i, per un altre cantó, com l'avenç espectacular en els darrers anys de les experiències fonamentades en la intel·ligència artificial ofereixen noves possibilitats per a la millora dels programes d'intervenció en persones que han comès delicte, sovint força greus. Des que l'antropòleg francès Pablo Topinard emprés l'any 1883 per primera vegada el terme criminologia, són moltes les definicions que s'han donat d'aquest saber. Lògicament, fins a arribar a una possible definició com l'actual, la ciència multidisciplinar, que té per objecte d'estudi el delicte, el delinqüent, la víctima i la conducta criminal, amb la finalitat d'explicar les causes i els motius del fenomen delictiu, prevenir-lo i estudiar-ne les accions específiques que en conseqüència requereix en cada cas concret, els diferents paradigmes del coneixement científic de la pròpia criminologia han evolucionat de manera espectacular. Es manté, però, una triada d'elements comuns que vull destacar en l'aproximació al fet delictiu: l'existència d'una eina creada per a millorar la vida de les persones, una finestra per deixar entrar la llum a la llar en el segle XIX, l'aparició d'internet com un espai inimaginable per reduir les distàncies entre les persones al final del segle XX, l'ús d'aquesta eina per l'acció delictiva, precisament afectant la qualitat de la vida que abans mencionava, una pedra, novament en el segle XIX, per trencar els vidres de les finestres i accedir a les cases amb finalitat de robar-hi objectes de valor, l'aparició de comportaments que vulneren la intimitat de les persones, de les administracions, institucions o les indústries, empleant precisament el mateix espai d'internet en els nostres dies. I la generació, mitjançant la recerca i accions de prevenció, d'alternatives per donar respostes eficaces a l'acció delictiva. Des de la col·locació de reixes per protegir la nostra pobra finestra del segle XIX fins a l'aplicació de sofisticades respostes tecnològiques per fer d'internet el lloc segur que tots necessitem a dia d'avui. Bé, doncs la primera part de la jornada ens servirà per conèixer i actualitzar des del punt de vista de la recerca i de l'acció aplicada, com ha estat habitual en jornades precedents, quines són les finestres a protegir. Quins perills correm si algú accedeix a casa nostra llançant-los una pedra? I quin és el tipus de reixes que hem d'instal·lar perquè això no passi en el món d'internet? Segur que descobrirem, i això explica l'aparició del terme multidisciplinari en la definició que comentava al principi, que no n'hi ha prou de cridar el millor manyà, sinó que, per contra, caldrà comptar amb el treball cooperatiu de moltes persones i serveis amb coneixements molt especialitzats, per tal d'aplicar solucions eficaces. Intueixo, però, que tal com s'anunciava en el programa demà, de la jornada que comencem a entreveure resultats prometedors en la lluita de les diferents tipologies del cibercrim. La segona part de la jornada s'abordarà la difusió d'una pràctica molt prometedora en el camp de la intervenció en persones que han comès delicte: l'ús d'avatars mitjançant elements de la intel·ligència artificial per millorar el nivell d'eficàcia dels programes que s'apliquen a persones que han comès delictes. Sens dubte, aquest és un àmbit d'innovació apassionant, del que s'esperem avenços i aplicacions significatives per tal de progressar en indicadors com l'increment de l'empatia cap a les víctimes de les persones que han comès delictes violents, incloent aquells de caràcter sexual.
Moltes recerques, entre d'altres algunes produïdes pel propi CECFE, han posat de manifest la dificultat de produir canvis importants en el sistema cognitiu i conductual de persones que han comès delictes amb comportaments violents greus per la impossibilitat ètica d'exposar-los a situacions similars en les que van ocórrer els fets reals, per tal de comprovar si els avenços realitzats al llarg dels programes especialitzats del tractament són realment eficaços. La intel·ligència artificial permet superar els cuis ètics i alhora reproduir unes condicions més semblants a les originals que faciliten el treball amb aquestes persones i el seu ús. Alhora, albira pronòstics de millora de resultats de la intervenció. Avui tindrem una mirada des d'aquesta perspectiva, la qual inclou, i això és motiu d'especial satisfacció, la presentació d'una experiència molt prometedora que s'està portant a terme en l'àmbit d'intervenció amb homes que han comès delictes de violència masclista per part de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima del Departament de Justícia i de la qual en vam tenir un tas els passats dies 20 i 22 de febrer durant la celebració del FIR Activat aquí, que es va celebrar aquí en el CECFE. Estic segura que aquesta novena jornada de criminologia captarà l'atenció i aportarà coneixements innovadors al conjunt de tots els assistents, i que el proper any ens tornem a trobar per celebrar-ho de forma assenyalada, com s'ho voldrà l'ocasió, la desena sessió. Moltes gràcies. Ara et dono la paraula a la directora del Centre d'Estudis de Dret i Ciència Política de l'OOT, la doctora Raquel Salabarder. Jo em complau també donar-vos la benvinguda en aquesta nova novena jornada de criminologia i sobretot em complau que estiguem tractant un tema tan bonic com és la intel·ligència artificial. Fa molts anys, fa més de 50 anys que parlem d'intel·ligència artificial, però sí que és veritat que ha estat en els últims anys que realment tenim problemes, i la comencem a tocar, tenim problemes sobre la taula i veiem aquelles qüestions jurídiques, criminològiques, delictives que se'ns plantegen. Per què ara de cop i volta tenim aquest boom d'intel·ligència artificial i tots fem jornades d'intel·ligència artificial? Bueno, primer, òbviament, el desenvolupament tecnològic, la capacitat computacional que ens aporten a les noves, diguem, la nova tecnologia digital, però també tot el que és el deep mining, les xarxes neuronals. Després, òbviament, també, i m'agrada veure l'Agustí aquí assegut, tot el que és aquesta gran quantitat de dades, el big data, que tenim a disposició de tots nosaltres. I després, també, potser el tercer element que acaba de tancar el cercle, la gran també inversió privada, sobretot, però inversió financera que hi ha en totes aquestes mesures. És un tema, dic, la intel·ligència artificial que tracta, que afecta tots els àmbits del dret, la ciència política, la criminologia, la sociologia, per descomptat. Nosaltres en els estudis de dret tenim dret, ciència política, criminologia, tenim molt especialment identificada aquesta àrea com una de les àrees que ens agrada fer recerca i investigar, i és una àrea vertebradora de la recerca que fem. I per tant, felicitats als organitzadors per aquesta idea dins de la jornada de criminologia. Fa anys, un parell d'anys, la Comissió Europea va adoptar una comunicació sobre intel·ligència artificial a Europa. La idea, deien ells, era crear un context ètic i legal adequat per al desenvolupament d'aquests projectes d'intel·ligència artificial. L'objectiu, diu, és poner el poder de la intel·ligència artificial al servicio del progreso del hombre. Fantàstic. Tots sabem, però no sé si aquesta comunicació farà massa per aconseguir l'objectiu que es proposava. Tots sabem que, com tota tecnologia, servirà per fer el bé i per al progreso de l'hombre i també, òbviament, per fer el mal. Segur que algun dia les màquines crearan cançons, si hem de dir que la propietat intel·lectual, segur que inventaran coses, ho faran molt millor potser que els homes. Dèiem ara, a lo millor els jutges acabaran sent desplaçats per les màquines, podrem fer contractes millors, vés a saber, però segur que també la tecnologia digital i la intel·ligència artificial servirà per fer mal. I aquest motiu potser és el que ens reuneix avui aquí. Deixeu-me fer així una falca publicitària també per explicar-vos que justament el curs que ve iniciem a la UOC un nou màster universitari de ciberdelinqüència. Us encoratjo tots a mirar-ho, consulteu la pàgina web i a veure si us pot interessar com a activitat formativa.
Jo he vingut, bueno, vinc a aprendre moltíssim, estic encantada, felicito els organitzadors, en Josep Maria i també per descomptat en la Núria Clèries i el Centre d'Estudis Jurídics, amb el que sempre ja venim i col·laborant, i endavant, doncs, sort i benvinguts.